S'inicia el temporal en forma de pluja fina, espessa. Aquí veiem Maçanet de la Selva, amb aquests boscos que s'estaven preparant per un fort temporal. Temporal que ja arriba a Barcelona cap a migdia. Veiem aquí la pluja força intensa. El dia següent, dia 29, dilluns, 29 de setembre, veiem aquí el pas de la riera de Santa Coloma de Farners, plena de banda a banda. Ja havia baixat de cabal, però vaja, veiem les conseqüències d'aquesta crescuda notable. Ens anem aproximant a Maçanet de la Selva. Les carreteres que porten a l'observatori estan també una miqueta malmeses per la quantitat de terra i pedres arrossegades durant la nit. El caminet que porta a l'observatori està molt malmès, feia molt temps que no plovia amb tanta intensitat i tantes hores seguides, però bé, ens anem aproximant amb ganes de recollir la precipitació en el pluviòmetre Hellman. Arribem al terreny on hi ha l'observatori i veiem la riera que feia 3 anys que no baixava. Per fi baixa, amb una mica d'alegria. És una riera que neix allà mateix, però veiem que havia arribat fins i tot a 1 metre d'alçada. Aquesta riera comunica amb una bassa, ara la veurem, que s'ha omplert. Tan sols s'omple amb episodis de pluges abundants. Precipitacions a Barcelona entre 75 i 90 o 100 litres i a Maçanet de la Selva 129,8 litres per metre quadrat. Déu-n'hi-do.